valoració que fa el govern, una valoració positiva, i d'ahir també traslladar-vos una sèrie de dades per a que puguem entendre tots la transcendència que ha tingut esta decisió, no? En l'any 2021 es van tramitar 967 sancions i durant l'any 2022 3.224. Una vegada que ja s'han posat en contacte i el tràmit està realitzant-se per part del SUMA, augmenta considerablement, sobretot les entrades indegudes de gent que no està registrat com a resident. En l'últim mes hem reforçat la senyalització vertical i sobretot el que estem donant a compte és que molts casos són gent reincident. Dades importants que també estaria bé valorar és la reducció d'emissions, no? En l'interior de la zona peatonal sabeu que tenim dues zones per a anar controlant tot el que són les emissions que estan produint-se en la ciutat i tenim una reducció important de monòxid de carboni, que és una tercera part, s'ha reduït, i després del diòxid de nitrogen s'ha reduït en més de la meitat. Per tant, un dels objectius que teníem en esta peatonalització i en aquest primer any era la reducció important d'emissions. El que volem és tindre sensorització en tota la ciutat, sobretot en el cas històric, per veure com afecten els canvis que puguen donar. Tots tenen clar que van a generar-se oportunitats en el cas històric, però n'hi ha 21 activitats que es van fer l'any passat. Comerços 8, però n'hi ha 21 activitats que han vingut al centre a instal·lar-se com a despatxos, a instal·lar-se com a comerços o a instal·lar-se com qualsevol altra activitat econòmica en el cas històric. Si fos tan penós i tan gravós el treballar en una zona peatonal, aquests 8 comerços segur que no haguerem vingut. I tancaren, han tancat, si jo no m'equivoque, un. Estem esperant un poc, i ja ho sabeu, dins dels fons europeus, poder fer la intervenció del pàrquing de la Riba, que tenim el projecte fet, però també, i dins d'aquestes polèmics que han hagut en les últimes setmanes, hem sol·licitat un informe a Cultura per si un pàrquing pot afectar a lo que és la transcendència patrimonial del CAC històric. I fins que no tinguem l'informe i no puguem fer les actuacions de l'aparcament de la Riba, entenem que no hem de tallar Sant Nicolau. Està clar que el tràfic en el carrer Casablanca s'ha incrementat, i això ho sabíem des del primer moment, perquè quan tu desvies el trànsit del carrer Sant Nicolau tenim que donar una alternativa, i si abans passaven un número de cotxes ara anava a incrementar-se. Jo crec que el que hem d'aconseguir al fi de tota aquesta peatonalització i de tota aquesta campanya de conscienciació que hem de tindre en els ciutadans és que el que hem de fer és no anar a circular per el centre, no? El que pretén aquesta peatonalització i en l'estudi que es va fer era que en el temps i en aquest aparcament de la Riba es permetira que la gent poguera accedir al centre però no circular per el centre. No? Aquests aparcaments de suasoris el que pretenen és que la gent no transiti per el centre. És cert que fins que no ho tinguem els datos van a ser molt més superiors per al carrer Casablanca i seguiran sent, no? Perquè antes era un carrer que tenia molt menys trànsit, però el que considerem és que el benefici és per a tota la ciutadania, no? Entenem perfectament les queixes dels veïns d'aquesta zona i estem intentant que tant aquest aparcament com altres decisions que puguem prendre minoren el tràfic per aquest carrer, però l'alternativa al carrer Sant Nicolau o al carrer Sant Llorenç en la nostra ciutat era, en aquest cas, en una part del carrer Sant Jaume i en una altra part del carrer Casablanca.